Contes amb la cuca animadora. El pagès i l'àliga. El senyor Agustí, un pagès de la comarca, va trobar una àliga encallada en una xarxa. Li va fer tanta impressió veure empresonada una bellesa així que, tot i que perillava la seva vida, va tallar la xarxa i va alliberar la presonera. L'àliga, agraïda per aquest favor, no es mostrà pas gens ingrata amb ell, i en veure un altre dia que el senyor Agustí estava assegut al peu d'una paret, a punt d'ensorrar-se, va volar cap a ell i li va treure d'una estirada el mocador que duia al cap. L'home s'aixecà per seguir l'ocell i l'àliga deixà caure el mocador a terra. El senyor Agustí l'agafà i, en tornar al lloc on descansava, no va trobar-hi més que runes. Meravellat, l'home, d'haver estat correspost d'aquella manera, va prometre fer el bé per sempre més. D'agraïts, el món n'és ple.